La primera té a veure amb la innovació socioeconòmica, la producció col·laborativa en la xarxa, modalitats de producció, diguem, distribuït, des d'un punt de vista econòmic. Llavors analitzem quin és el volum d'activitat econòmica, quin és l'impacte econòmic, els models de sostenibilitat econòmica. Després tenim una segona perspectiva, que té a veure amb les polítiques públiques de promoció econòmica i de regulació econòmica, que ara és un tema molt candent. Avui, per exemple, s'ha fet públic que el Tribunal Europeu ha qüestionat el model de negoci d'Uber i la seva viabilitat. L'economia col·laborativa és la producció col·laborativa entre una comunitat d'individus recolzats per una plataforma digital que produeixen siga tant capital com treball. Es pot aplicar a molts àmbits de producció. El model inicial d'economia col·laborativa és el que es coneix com el model d'economia col·laborativa procomú, en què la comunitat de persones que interactuen a través de les plataformes tenen un cert grau de control sobre el valor generat i recau sobre ells. Mentre que des de fa 3 o 4 anys s'ha difós més, sobretot a nivell mediàtic, altres models d'economia col·laborativa, el que es diu els models unicorn d'economia col·laborativa, que són més corporatius, que es tracten de multinacionals amb un fort finançament de capital risc. Dins de l'economia col·laborativa n'hi ha alguns casos que tenen una finalitat de lucre, una finalitat econòmica al darrere, com podria ser el cas de Smart IB, que és una cooperativa de 90.000 persones en Bèlgica i que fa 2 anys va arribar aquí. Es diu Smart IB i són 900 cooperativistes en Catalunya, en el que n'hi ha clarament una transacció econòmica, una producció econòmica, diguem, al darrere, i també una creació de beneficis, que al ser una cooperativa sí que es distribueix, però sí que n'hi ha una finalitat, diguem, econòmica profitosa al darrere. El que passa és que és la comunitat, diguem, qui d'alguna manera col·laborativament fa la producció i col·laborativament controla tot el procés. Podríem ficar el cas de la Wikipedia. La Wikipedia no té una finalitat de profit, però la Wikipedia té un pressupost quasi de 100 milions de dòlars a l'any. Vull dir, un nivell d'activitat econòmica al darrere hi ha, no? Hi ha un sistema, sobretot, de donacions que el manté, però, diguem, i genera un logo, el logo de la Wikipedia, que té un valor econòmic molt, molt, molt alt. I la Wikipedia també fa transaccions econòmiques a partir de l'utilització del seu logo. O sigui que no té una finalitat de lucre, però no deixa d'haver una activitat econòmica al darrere, no? I uns models econòmics per assegurar la seva sostenibilitat. Fa 2 anys la Comissió Europea va publicar un estudi de quins són els projectes, els 10 projectes més significatius, més potents a nivell europeu d'economia col·laborativa, i de 10, 3 estan en Barcelona. Vull dir, és una sobrerepresentació i sobrecapacitat de creativitat que n'hi ha en aquest lloc, no? Els 3 casos són el cas de Goteo, que és una web de crowdfunding, el cas de Wifinet, que és la comunitat wireless més robusta i més gran del món, que la Comissió Europea li va donar un altre premi també pel seu model de negoci. No només tecnològicament és molt interessant, sinó econòmicament com a model és molt interessant. I l'últim es diu Smart Citizen Kit, que és uns sensors que permeteixen control de les dades generades en l'àmbit domèstic, no? Però nosaltres també, amb el nostre grup de recerca, vam fer un estudi en el marc d'un projecte europeu que es diu Peer-to-Peer Value, en el que vam mapejar la producció col·laborativa procomú aquí en Barcelona, i vam identificar 1.000 casos en Barcelona, 1.500 en tota Catalunya, no? Quasi el 8% del producte interior brut de la ciutat de Barcelona es basa en economia social i solidària. I la nostra hipòtesi és que molt possiblement amb el cooperativisme de plataforma i amb l'economia col·laborativa veurem un increment
del Producte Interior Brut en Catalunya i en Barcelona lligat a aquesta modalitat de producció. L'Ajuntament de Barcelona ens va demanar assessoria per veure quin tipus de regulacions i polítiques implementarà a nivell de l'Ajuntament, i el que li vam respondre és que més que el nostre expertís, el que creiem que seria important és que se creés un ecosistema de cocreació de polítiques públiques lligades a l'Ajuntament i un vincle entre l'Ajuntament i aquest sector, perquè n'hi ha una mancança de coneixement i molta de la creativitat sobre possibles solucions regulatòries està en el sector i no en el propi Ajuntament. L'any passat ja l'Ajuntament d'Amsterdam va organitzar una trobada entre ciutats, que ja van participar com a experts, ens van convidar, i aquest any s'organitza des de l'alcaldia de Nova York. Nosaltres explicarem el cas del recolzament que li hem donat a l'Ajuntament de Barcelona i el tipus de polítiques que suggeriríem a la resta de casos. La Comissió Europea, el juny de l'any passat, va fer pública l'Agenda Europea d'Economia Col·laborativa, que estableix una mica els guidelines a nivell europeu, i ara el Parlament està definint el seu posicionament, i dins d'aquesta feina m'han demanat que presente, diguem, com la meva recerca sobre models alternatius d'economia col·laborativa i el seu funcionament, no? Just el dia després que el Tribunal Europeu ha fet aquesta sentència, no és definitiva, és només la proposta de l'advocat general, llavors molt possiblement sigui així, però no és segur, però molt possiblement. I llavors això incrementa encara més l'interès per altres models de negoci més enllà del model d'Uber. A mi m'agrada molt treballar en l'àmbit de projectes europeus. Una, perquè té força a col·laborar, no? Té força a treballar amb altres i no només en projectes que estàs tu només com a únic desenvolupador. Això m'agrada molt. També m'agrada molt perquè nosaltres tendim a fer recerca-acció, i llavors la nostra recerca normalment informa desenvolupament tecnològic, com és el cas de Decode, projecte europeu de Codec, en el que estem informant el desenvolupament d'una plataforma basada en blockchains per la producció col·laborativa. La nostra recerca també informa les polítiques públiques o informa el desenvolupament del sector. Llavors, aquesta vessant molt d'acció, el fet que els projectes europeus puguis treballar també amb departaments d'informàtica o puguis treballar amb associacions o fundacions o amb empreses, doncs ens facilita, diguem, aquesta via de treure impacte. I un altre element que m'agrada molt dels projectes europeus com a recercadora és que tenen un dels criteris d'avaluació és el gènere. I, òbviament, una recercadora amb el nivell de discriminació de gènere que hi ha a les universitats no és un element menor. El sistema financer internacional, que cada vegada té més pes en el sistema econòmic, i d'una forma amb una lògica molt especulativa. Això fa que el finançament que hi hagi disponible per impulsar projectes econòmics, d'economia col·laborativa, de qualsevol, es veuen molt atrapats pel fet que te facin com una mena de, no xantatge, però sí de condicions que si vols tindre finançament risc, has de treballar en coneixement tancat, has de tindre un model de governança molt depredador, has de fer una sèrie de coses. I si no treballes d'aquesta manera no tens accés a finançament. Crec que a nivell regulatori tots els models de desenvolupament econòmic més lligats a necessitats més immediates, més col·laboratius, més oberts, més socials, estan penalitzats. Si tu mires en la manera en què es fa compra pública, que tinguem fent present que el principal comprador en la indústria tecnològica és l'administració.
però la regulació penalitza molt que coses com Wifi Net, per exemple, puguin concursar a concursos públics. No? Pràcticament no és possible, tal com estan establertes les condicions de compra pública. No? El concepte de sostre de vidre. El concepte de sostre de vidre que explica, diguem, que en les empreses o en les universitats les dones no puguin accedir a certes posicions de responsabilitat, no? Sense que estigui normalitzat com a tal, però és una realitat que se'ns impedeix, doncs, si hi ha un sostre que ens impedeix, diguem, accedir a certs dos llocs, doncs passa exactament el mateix amb l'economia social i solidària i l'economia procomú col·laborativa. Està molt demostrat en quina mesura, doncs, un desenvolupament de pimes, doncs, genera una tipologia de treball, pues, de major qualitat, o generen millors impactes de responsabilitat social, no? Mediambientals o a nivell de polítiques socials o d'igualtat. No? Llavors, en aquest sentit, pues, bueno, si en un marc de gran crisi del projecte europeu, per exemple, la Comissió Europea decidís fer una aposta per a aquests models, potser la gent sentiria més sobirania econòmica. Jo recomanaria dos. El primer és un llibre que vaig publicar junt amb altres autors fa 2 anys, amb Icària, que es diu Cultura lliure i procomú digital. I l'altre és un llibre també publicat per Icària, de Johai Benkler, que és una persona amb la que treballo jo a Harvard, que es diu La riquesa de les xarxes, i que, diguem, és un referent internacional sobre la producció procomú digital.